farem un repàs, naturalment, molt, de trets molt i molt gruixuts d'aquests, diguem-ne, 200 anys que separen des del que en podríem dir el final de l'Estat català del 1714 fins al que seria doncs, la reinstauració de l'Estat regional. La Mancomunitat de Catalunya, com és sabut, fou la primera institució política autòctona de l'època contemporània capaç de dur endavant una acció de govern amb vocació d'això, de govern propi. De fet, no havia existit un autogovern des de principis del segle XVIII, quan els decrets de Nova Planta van anorrear a mano militari les estructures d'estat existents fins aleshores arreu dels territoris catalans. Uns organismes que havien demostrat fins aleshores la seva puixància i vitalitat. No ha de sorprendre, doncs, que la Mancomunitat de Catalunya, per la seva intencionalitat política i per l'obra feta, hagi estat definida com a estat regional. Quins foren els seus antecedents? A quina voluntat col·lectiva responia la seva creació i desenvolupament? La resposta és en la història mateixa del país, ja que l'aspiració a la recuperació d'un autogovern ha estat el motor polític de la Catalunya moderna i contemporània. No en va, la Festa Nacional del Principat de Catalunya és l'11 de setembre, en record de la data de la caiguda de Barcelona davant de les tropes franco-espanyoles de Felip V, l'11 de setembre de 1714. Aquesta data commemorativa és sobretot un recordatori. Abans, el professor Joaquim Colomines ha parlat de les funcions de les commemoracions. Un recordatori de què? D'allò que tenim pendent de fer. La restitució d'unes estructures d'estat similars en ambició a aquelles, però naturalment adequades als nous temps. Si el 1714 pot ser considerat com un enfonsament, la Constitució de la Mancomunitat, 200 anys després, pot ser considerada com l'inici d'una represa institucionalitzadora molt esperançadora. El resultat advers de la Guerra de Successió per als interessos catalans, que havien fet costat a l'arxiduc Carles, va tenir un impacte enorme en el desenvolupament polític posterior. Ferran Soldevila va parlar de fi de l'Estat català autònom, cosa que, segons ell, va impossibilitar que Catalunya pogués reprendre el desplegament de les seves antigues institucions i arribar a gaudir en els temps moderns, com passaven els cas de Suïssa i Anglaterra, d'un règim democràtic aixecat per fidel evolució damunt la seva forta organització medieval. Va caldre, doncs, partir de zero, de fer foc nou. La repressió desfermada després de la derrota és prou coneguda i no cal reportar-la ara i aquí. La duresa d'aquest constrenyiment al qual va estar sotmès el Principat explica les resistències contra aquella situació i els intents de capgirar les coses aprofitant els canvis de conjuntura continentals. Ja el 1715 va haver-hi un intent insurreccional que volia aprofitar les negociacions internacionals per al lliurament de Mallorca als borbònics. No fou, però, fins al 1719 que es produí l'aixecament més important, el dels carrasclets, també aprofitant una situació internacional favorable. La revolta, encapçalada per Pere Joan Barceló, carrasclet, s'estengué per diferents comarques centrals del Principat després que el 1714 s'hagués constituït una quàdruple aliança, Gran Bretanya, França, Holanda i Àustria, contra Felip V pels intents del monarca de recuperar Sicília i Sardenya per als Borbons, que havien estat assignades pel Tratat d'Utrecht a Àustria i Savoia. Tot i que l'extensió del conflicte fou territorialment limitat, i que despertà l'animadversió de diferents sectors socials catalans, hisendats i terratenents sobretot, el control d'una important franja fronterera per part de les tropes de la Quàdruple Aliança, que anava des de la Vall d'Aran fins a l'Alt Empordà, va possibilitar que s'arribés a proclamar la restauració de les institucions i llibertats catalanes. La renúncia, però, per part de Felip V de la seva política d'expansió envers Sicília i Sardenya, feu que es dissolgués la coalició i que Pere Joan Barceló acabés exiliant-se a Viena, on obtingué el grau de coronel. Poc temps després, la pau de Viena de 1725, entre l'emperador Carles VI, l'arxiduc Carles, i Felip V, marcà una fita molt important, ja que el text va estipular el retorn dels exiliats, la restitució de propietats i jurisdiccions i la ratificació de títols donats en temps de l'arxiduc. Per més que en la pràctica no va suposar un veritable final de la repressió, sí que constituí un gran pas cap a l'estabilització política de la monarquia hispànica. Tanmateix, hi ha constància de resistències armades fins al 1736 com a mínim, per bé que marginals. Durant tot aquest període,
també hi va haver manifestos i escrits de protesta d'obert caràcter polític, com ara el Via Fora dels Adormits, o el record de l'aliança fet al Sereníssimo Jordi Augusto, rei de la Gran Bretanya, amb una carta del Principat de Catalunya i Ciutat de Barcelona, de manifestos que eren molt extensos, que eren extensos i ben documentats, però que van ser escassament difosos. Així mateix, hi hagueren diferents escrits de protesta suscitats per qüestions concretes, sobretot contra el nou impost al catastre i les denúncies contra el mal govern municipal. El punt culminant d'aquesta mena d'escrits de protesta fou l'anomenat Memorial de Greuges del 1760, adreçat al rei d'Espanya Carles III. Les queixes i els problemes de la societat catalana hi són plantejats de tal manera que no qüestionen el règim, raó per la qual sembla que l'escrit partia de la mateixa estructura de poder borbònic del Principat. Dels intents de retornar a la situació anterior del 1714 s'havia passat, més de 50 anys després, a plantejar els problemes i les queixes del Principat d'una manera assumible per les mateixes autoritats del moment, cosa que era una manera d'acceptar-les. Aquesta és, si més no, la impressió que teníem fins fa poc. Però darrerament la historiografia actual no para de trobar mostres de pervivència, de persistència, de protestes i de resistències. En reportem una, que és el testimoni de Pedro de Lucuce, que era un militar i matemàtic espanyol, autor de Precauciones contra alborotos, motines y rebeliones en la plaza de Barcelona. Diu aquest militar i matemàtic: No se olvidaron los alborotos en el presente reinado, estem parlant de Carles III de Borbó. No obstante, de ser esta provincia favorecida más que las restantes de España, singularmente en el comercio de América. Carles III restituir el permís de comerç amb Amèrica. El año 1766, o sigui, per tant, molt avançat ja la segona meitat del 18, se hallaron en Barcelona muchos pasquines amenazando sublevarse estos naturales si no se les restituía su antigua libertad. Quejábanse del gobierno con insolencia, hasta fijar día para el alboroto, señalando por lugar de la asamblea la Rambla y el convento de Sant Agustín. Pero este mal se atajó por las providencias del marqués de la Mina, aumentando la guarnición con el regimiento de suizos de Dunán y el de Lusitania, dirigiendo la artillería de la plaza y castillos contra la ciudad y disponiendo patrullas de infantería y caballería que a toda hora rondasen y observasen cualquier novedad. No calen més comentaris. El gran canvi per Catalunya en aquest segle XVIII no es produí, però, en l'esfera política, sinó en l'econòmica. Fou el període de grans transformacions en la producció agrària que posaren les bases per a la posterior revolució comercial i industrial. Una veritable revolució que convertí el Principat en la petita Anglaterra, com la definí l'historiador Pierre Vilar, admirat pel fet que una nació sense estat fos capaç de dur a terme una gran transformació com aquella. Així doncs, es pot dir que, com constatà també Sol de Vila, Catalunya, políticament enfonsada, nacionalment desfeta, serà alçapremada i refeta pel treball. També en l'àmbit cultural i intel·lectual trobem en aquesta centúria, ja en el 18, una il·lustració puixant que s'acosta en molts punts al model britànic, anglès i escocès, com remarcant al seu moment Ernest Lluch. I en el si d'aquest moviment il·lustrat ja hi trobem l'embrió d'un inequívoc sentiment de persistència, de pervivència, de pertinença, identitari, en diríem ara. Fins i tot en aquells que assumeixen l'abandonament del català com a llengua de cultura. Així, trobem una explícita reivindicació del model de funcionament polític de l'antiga Corona d'Aragó en l'obra de Jaume Caresmà o d'Antoni de Campmany. Aquest darrer, Campmany, fou el que seguir el model, perdó, el que proposà el model catalano-aragonès, de la corona catalana-aragonesa, per tal que s'apliqués al nou estat espanyol que s'havia repensat a si mateix a partir de la guerra napoleònica. Tots dos autors són una mostra contundent de l'emergència d'una historiografia catalana moderna que precisament va tenir els seus orígens en aquest aparentment pacífic i eixorc segle XVIII. El segle XIX constituï un desvetllament en tots els àmbits. Econòmicament es va desenvolupar el procés industrialitzador.
En l'àmbit cultural i intel·lectual emergí la Renaixença i en política ja sorgia el catalanisme en les seves múltiples concrecions de particularisme, regionalisme, foralisme, federalisme, nacionalisme, autonomisme i fins i tot independentisme. Val a dir que tots aquests àmbits, l'econòmic, el cultural, ideològic i el polític, s'intercomunicaren estretament. Sense aprofundir en la qüestió, sí que cal dir, com a exemple substantiu d'aquestes interconnexions, que el desenvolupament econòmic industrialitzador possibilità l'existència d'una societat complexa amb greus conflictes socials, però oberta a nous corrents, idees i reivindicacions. Una societat civil àmplia, capaç d'iniciatives ambicioses de tot ordre, tant en l'àmbit cultural com en el polític com en l'econòmic. En el mateix inici del segle XIX ja es produí un primer gran fet polític que constituí un gran trasbals. Fou la Guerra Napoleònica. Fou un gran factor de canvi per un doble motiu. D'una banda, suposà la incorporació plena del Principat a l'imperi napoleònic i, doncs, feu que deixés de pertànyer a la corona espanyola. El català hi tingué un reconeixement oficial per molt poc temps i es bastí una administració amb gent del país, amb alguna figura molt destacada com Tomàs de Puig, cosa que fa que els afrancesats catalans siguin un fenomen ben diferent dels afrancesats espanyols. Es tracta, però, segons sembla, d'èlits, mentre que el conjunt de la població del Principat mantingué una actitud de rebuig a la dominació napoleònica. D'altra banda, pel que fa a les forces oposades a Napoleó, davant la situació de lluita existent, es creà la Junta Superior del Principat, que n'assumia el govern. Des del punt de vista financer, la llibertat d'aquesta Junta Superior fou absoluta. Estableix i percep impostos, encunya moneda, suposa les càrregues enormes del govern central i des d'una perspectiva militar arriba a aixecar 4 exèrcits en 4 anys. No és estrany, doncs, que molts estudiosos hi hagin vist en aquesta Junta Superior com un dels precedents més clars d'un organisme polític que s'acosta a la noció més moderna d'autogovern i que és, alhora, un clar exemple d'autoorganització popular. No cal dir que fou dissolta al final de la guerra i substituïda per la Diputació Provincial. El gran fenomen cultural i ideològic del segle XIX fou la Renaixença, que de bon principi ja tingué un altíssim contingut polític. La data d'inici del moviment s'ha convingut en fixar-la el 1833 amb la publicació de l'Oda de la Pàtria de Bonaventura Carles Aribau. Hi ha rius de tinta sobre aquesta composició i la seva significació, les circumstàncies de redacció i la construcció de tot un mite que anava molt més enllà de les intencions del seu mateix autor. Però sembla clar que la relació que s'hi estableix entre pàtria i llengua fou la clau per tot el moviment, que, de fet, la Renaixença pugnà sempre per la restitució del català com a llengua de cultura. Pierre Vilar va reconèixer el mite que es va construir a partir de l'Oda, però advertir que, tot mirant com es construeix el mite, veiem com es construeix la consciència nacional de Catalunya. Per afegir, tot seguit, el mateix Vilar, i en el fons, la història que sempre he considerat com a fonamental és el moment en què Catalunya i la pàtria esdevenen la nació, mentre que Espanya, que era la nació, esdevé l'Estat. I aquest és el vocabulari actual. I és, sens dubte, el gran pas. I el gran pas es pot estudiar, efectivament, amb aquesta interpretació d'Aribau. Són paraules de Pierre Vilar. Era, doncs, un inici, en uns moments en què, precisament, el mateix nom de Renaixença encara no estava fixat i tardà encara un temps a imposar-se. Jordi Rubió i Balaguer ja ho remarcà. Marià Aguiló parlava l'any 1862 en el seu discurs de la Renaixença dels Jocs Florals i aquesta expressió, aplicada a tot el moviment, era la cridada a triomfar. Finalment, el 1871, una revista que va tenir llarga vida i que la perllongada després esdevenint periòdic diari va aparèixer amb el títol de La Renaixença i aquesta paraula va interpretar tot allò que el moviment significava, tant respecte al passat com vers el futur. Des de bon principi, però, la seva intencionalitat política, la intencionalitat política de la Renaixença, sobretot com a moviment de desvetllament nacional, fou ben clara. En aquest sentit, el pròleg de les poesies de Joaquim Rubió i Ors, l'Hogarité del Llobregat, que serà un dels principals impulsors i formuladors del moviment, és nítid.
Catalunya, diu, pot aspirar encara a la independència. No a la política, potser pesa molt poc en comparació a les altres nacions, les quals poden posar en l'oblat de la balança, a més del volum de la seva història, exèrcits de molts mils d'homes i esquadres de cent navilis, però sí a la literària, fins a la qual no s'estén ni es pot estendre la política de l'equilibri. Catalunya fou per l'espai de dos segles la mestra en lletres dels altres pobles. Per què no pot deixar de fer l'humiliant paper de deixeble o imitadora, creant-se una literatura pròpia i a part de la castellana? Aquest era el gran interrogant de Rubió i Ors. Ja des de la primera ratlla s'hi fa una afirmació que pot resultar desconcertant per la seva claretat, això que dèiem de Catalunya pot aspirar a la seva independència, i revela un anhel ben arrelat en l'autor i segurament en altra gent de l'època. La independència era possible i desitjable, ni que fos només circumscrita a l'àmbit de la cultura. Algunes de les figures destacades de la Renaixença, especialment ja en l'etapa de plenitud del moviment, la segona meitat dels 70 del segle XIX, tingueren una significació política pública de primeríssima magnitud, com fou el cas d'Àngel Guimerà. Així, encara al primer terç del segle XX, els primers decennis del XX, Guimerà era vist com una figura referencial. Raimon Galí explicà que la gent de la seva generació veien en Guimerà l'animador genial del nacionalisme català, pel seu alè poètic i profètic, per l'enllaç que feia entre passat, present i futur. I Galí arribà a afirmar que l'obra de Prat de la Riba hauria estat impossible sense en Guimerà. El fort contingut polític subjacent, ja sigui de manera implícita o explícita, ha fet que la historiografia actual tendís a veure la Renaixença com un moviment precursor del que després fou el catalanisme polític. Un darrer aspecte característic del moviment renaixentista que convé remarcar és l'èxit del seu abast, ja que aconseguia arrelar a tot el conjunt dels territoris de llengua catalana, més enllà de les divisions administratives i fins i tot de les divisions estatals, pensem només en la Catalunya del Nord, en el Rosselló. En fonamental lligam llengua-pàtria, la nació ja no era només el Principat català, sinó el conjunt dels territoris de parla catalana, allò que posteriorment es formulà com a Països Catalans. Un agut observador com Josep Pla, ja diguem-ne del nostre segle, ja va afirmar que la creació de la unitat de la nostra àrea lingüística era la finalitat única, encara que sovint inconscient, de l'anomenat Renaixement català. Aquesta amplitud territorial del moviment tingué el seu equivalent també en una altra amplitud, en una amplitud social, ja que va incloure sectors socials molt amplis. Des d'una perspectiva social fou, doncs, un moviment que ara en diríem transversal. En el bloc dels benestants hi trobem figures com Aribau o Rubió i Ors ja esmentades, però també hi ha representants molt destacats dels sectors populars, Anselm Clavé, Abdó Terrades, Serafí Pitarra, Narcís Monturiol, Pep Ventura. Aquests dos blocs de la Renaixença foren caracteritzats per Àngel Carmona, modernament, en una distinció que tingué molt d'èxit, els jocs florelescos, en deia els jocs florelescos i els xarons. Els primers, els jocs florelescos, representaven una línia culturalista i políticament conservadora que aplegà els noms més coneguts de la Renaixença literària i dels Jocs Florals de Barcelona. Jocs florals que havien estat restablerts d'ençà del 1859 i que s'havien convertit en la gran institució de referència del moviment. D'aquí el nom que els hi donava Carmona de Jocs Florelescos. Mentre que els xarons, de xaró, vulgar, que vol dir vulgar, foren els exponents, segons ell, d'un catalanisme popular fet d'humor desinvolt, d'autodidactisme i d'un radicalisme polític que combinà obrerisme, republicanisme i anticlericalisme. D'aquest darrer grup, dels xarons, ja hem citat Abdó Terrades, que fou el fundador i líder del republicanisme català contemporani, i un dels precursors, també, del teatre català com a instrument de difusió del seu ideari polític. Carmona li diu Albert Olbrecht català, però també cal reportar al costat de Terrades una altra gran figura d'aquesta mateixa corda, Josep Anselm Clavé, també molt implicat en el moviment republicà i obrerista, com es fa palès en aquesta cançó que us diré ara. Un fragment, eh? L'aurora del progrés, manumitint esclaus,
l'estigma de la gleba dels nostres fronts borrar. En lo banquet del món, avui l'obrer ja hi cap. Los trobadors pregonen les glòries del treball. Progrés, virtut i amor és el nostre lema sant. Soldats som de la indústria, soldats som de la pau. En veure l'amplitud social de la Renaixença, hem fet referència a conservadors i republicans, que aquests republicans incluïen ja els primers obreristes. Però si repassem l'espectre polític de la primera meitat del segle XIX, podem constatar que la majoria de corrents del moment, corrents polítiques del moment, liberals, carlins, republicans, tenen ja en comú un sentit molt nítid de la catalanitat, d'això que en diem ara de pertinença identitària. Per més que entre ells van mantenir una lluita cruenta, literalment a mort, i que tota la centúria és plena d'aquests combats. Guerres entre liberals i absolutistes, guerres carlines, intents revolucionaris, bullangues... Tot això feu que el Principat estigués, al llarg gairebé de tot el segle, en un estat d'excepció permanent. Josep Termes va defensar la seva coneguda tesi de l'existència d'un catalanisme popular que precedí cronològicament les formes de catalanisme conservador que es manifestaren sobretot durant les darreres dècades del segle XIX, a partir sobretot de la restauració borbònica. Així, Termes feu una distinció entre dos blocs d'aquest catalanisme popular. Un d'urbà, que defineix com un particularisme català anticentralista i que també li dona les definicions de prenacionalisme o precatalanisme, que, segons ell, afectà el naixent moviment obrer, els republicans, els anarcosindicalistes i, diguem-ne, els socialistes. I ha entrat al segle XX doncs, també aquests socialistes i comunistes. I un altre, que també era un catalanisme popular, però vinculat al món rural, que defensà un foralisme emparentat amb el carlisme. Sobre aquest darrer, sobre aquest catalanisme popular d'arrel carlina, Fèlix Cucurull, en la seva panoràmica del nacionalisme català, aporta aquestes paraules del líder carlí Ramon Cabrera, pronunciades durant la Guerra dels Matiners del 1848-49. Catalunya està cansada dels actes arbitraris del govern de Madrid, del seu odiós sistema de corrupció. És aquest jou vergonyós el que es vol treure de sobre. Pel que es refereix als meus voluntaris, quasi tots són fills de Catalunya i ella n'està joiosa de llur conducta i, sobretot, de llur fidelitat i valor. Un gran punt d'inflexió en el XIX fou el 1868 amb la Revolució Gloriosa i la Primera República Espanyola el 1873. L'expulsió dels Borbons obrí un període convuls però de gran esperança que es veia frustrada. Des d'una perspectiva catalana, fou com un intent de conquesta de l'Estat. D'aquí la gran participació catalana que va haver-hi i que afectà la mateixa cúpula del nou règim. Però no reeixia a consolidar-se un model que alguns han equiparat al model italià, amb un nord industrialitzat que configurà un estat a la seva mida i que havia de delegar una part substantiva del seu poder a Catalunya. Tot seguit d'aquest intent frustrat s'esdevingué l'altre gran punt d'inflexió de la segona meitat del XIX, la restauració borbònica del 1874-75, el període en què es gestà i començà l'eclosió del que ja coneixem pròpiament com a catalanisme polític. Arribats aquí, crec que val la pena aturar-nos un moment en el republicanisme federalista d'aquells anys i dels immediatament posteriors per veure el seu paper precursor en aquest moviment catalanista. Aquesta, de fet, fou una de les tesis de fons de Fèlix Cucurull que més èxit ha tingut i que normalment no se li ha reconegut mai. Francesc Pi i Margall fou el gran formulador del federalisme de caràcter popular d'acord amb els seus pressupòsits. Fins i tot s'intentà proclamar l'Estat català a Barcelona el 1873 i 10 anys després, el 1883, els republicans federals arribaren a fer un projecte de Constitució catalana redactat per Josep Maria Vallès i Ribot. Sobre aquest projecte de Constitució catalana val la pena conèixer l'opinió de l'historiador i polític Antoni Rovira i Virgili, emesa immediatament després de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia de 1932, en la seva obra La Constitució Interior
de Catalunya d'aquell mateix any 32, per tant, amb una perspectiva històrica molt àmplia ja. Diu Rovira, és un projecte de tipus modern, molt ben estructurat. En alguns punts segueix les constitucions dels Estats Units i de Suïssa, i en alguns altres, com és en els drets individuals, reprodueix quasi textualment el projecte de Constitució Federal Espanyola de l'any 73, 1873. En conjunt, el projecte és excel·lent. No caldrien pas gaires esmenes i correccions per convertir-lo en una Constitució catalana adaptada a les circumstàncies i necessitats d'avui. Això, Rovira ho diu el 32, i encara afegeix, es dona el cas que els vells federals catalans, que no concebien ni sentien tan clarament com els catalanistes el fet biològic català i la natura essencial de les reivindicacions catalanes, estaven molt més ben orientats que els catalanistes històrics en tractar-se de l'organització interior de Catalunya. En l'obra esmentada, la Constitució Interior de Catalunya, que penso que és una obra breu, però de lectura que hauria de ser obligada, Rovira comparava diferents projectes de règim interior per tal de comparar-los amb l'Estatut del 32. I a part del projecte dels federalistes del 83 que hem esmentat, en considerava d'altres que són a les antípodes polítiques dels republicans, com és el que elaborà força més endavant el partit tradicionalista carlí el 1899. Naturalment, Rovira considera el projecte dels carlins, un model arcaic, però és que Rovira també considera arcaiques les bases de Manresa del 1892. I no tan sols això, sinó que també troba arcaiques les esmenes que hi presentà Prat de la Riba. Diu Rovira, aleshores, el gran definidor del nacionalisme català, Prat de la Riba, no tenia sinó 22 anys. I es coneix que estava molt influït per les lectures dels autors més conservadors i més oposats a l'esperit i a les doctrines de la Revolució Francesa, de la qual en parla amb un to d'hostilitat total i profunda. Aquest esquema seu és ben bé allò que en podríem anomenar una utopia retrospectiva. Em sembla que es tracta només d'idees juvenívoles, que Prat no hauria sostingut més endavant si ell hagués redactat un projecte de Constitució catalana. Aquesta visió crítica li dona molt de valor a Rovira, sobretot si tenim present que ell, que Rovira i Virgili, va ser biògraf i, en certa mesura, un apologeta del Prat madur. Sense estalviar-li, això sí, crítiques importants, però reconeixent-lo sempre com el qui en l'àmbit del pensament polític feu una aportació fonamental, que és la distinció de Prat de la Riba entre la nació i l'Estat, que acabà per ser patrimoni de tots els corrents que constitueixen i que constituïren el catalanisme polític modern. D'aquí que Rovira el situï al costat del seu predecessor, Valentí Almirall, com els dos grans clàssics del pensament polític català dels nostres dies. I al costat de la seva aportació en l'ordre teòric, Rovira també va lloar l'actuació política institucionalitzadora de Prat i de la Mancomunitat. En l'obra esmentada en aquesta Constitució Interior, Rovira, quan parla de la necessitat de defensar l'Estatut del 32 que acaben d'aconseguir, diu «Dels catalans depèn la repetició i la repetició en més gran escala del miracle de la Mancomunitat. Per la virtut del principi nacional, per la intel·ligència i la perseverança d'Enric Prat de la Riba i del patriotisme de quasi tots els grups polítics de Catalunya, aquella Mancomunitat, sense facultats pròpies, sense hisenda, sense delegacions, es convertí en un important instrument de govern, en un centre vital de la personalitat catalana, en una força constructiva al servei de la unitat de la terra i de l'ideal de la nació. Prat de la Riba, però, com ja s'ha dit, no sortí del no-res. Abans hem parlat del doble punt d'inflexió 1868-1874-75. La frustració de la conquesta de l'Estat espanyol feta a mida dels anhels d'amplis sectors catalans i la construcció de l'Estat espanyol de la restauració borbònica marcaren l'inici de la intervenció política del catalanisme i no ja només de les realitzacions culturals o econòmiques. Així ho va concretar Jordi Casasses.
La restauració de Cànoves del Castillo a partir de 1874 volgué cloure i blindar la Constitució de l'Estat espanyol amb una clara voluntat intervencionista, uniformitzadora i centralista. Paral·lelament, també volgué assegurar la calma social amb una forta repressió dels moviments federals, carlins i obreristes que havien tingut una forta implantació a Catalunya. Molts sectors intel·lectuals i polítics a Catalunya van experimentar la sensació d'una derrota de país i la necessitat de reaccionar amb propostes particulars i amb la reivindicació creixent del reconeixement polític. En aquest context es produí un evident desprestigi del federalisme i una evolució dels mateixos partidaris cap al catalanisme. En l'ordre polític, Catalunya també havia de ser el gran referent. En aquest procés, destacà la figura de Valentí Almirall, que marcà el pas del federalisme català al republicanisme catalanista i que un historiador actual com Josep Maria Figueres li dona la categoria de forjador del catalanisme polític. Isidre Moles, que ja fa temps havia vist en Almirall també un iniciador del catalanisme, va arribar a dir d'ell que fou el pensador liberal català més important de final de segle. Josep Termes i Teresa Abelló han sintetitzat la seva trajectòria. El 1868, Valentí Almirall, vicepresident del Club dels Federalistes, havia escrit les bases per a la Constitució de l'Estat de Catalunya. L'abril del 1869, els federals de Madrid acusaven obertament els catalans d'independentistes i aquest mateix any Almirall inicià la publicació del periòdic federalista El Estado Catalán. Almirall esdevé l'ànima del moviment catalanista laic i republicà. El 1879 publicà el Diari Català, el 1881 abandonar el federalisme pimarrellà, el 82 fundar el Centre Català, el 85 redactar el Memorial de Greuges i el 86 publicar l'Ucatalanisme. Aquest darrer títol, l'Ucatalanisme, ha esdevingut tot un clàssic, tot i que alguns pensen que no és pas la seva obra més sòlida. I el Mirall s'ha convertit en tot un referent del pensament polític contemporani, ja que algunes de les seves idees, ara i aquí, tenen una vigència aclaparadora, com és la que els partits catalans han de trencar tota dependència orgànica de Madrid perquè puguin certament atendre els interessos generals de Catalunya. Una cosa que, com veieu, té una actualitat vigent i una vigència impressionant. L'obra del Mirall, pel seu fons lliurepensador, cientifista, liberal i republicà, suscità una viva oposició en el si mateix del catalanisme per part dels sectors més conservadors. Així, Joan Mañé i Flaquer publicà El regionalisme, el 87, on des d'un regionalisme historicista i catòlic s'acceptava el fet diferencial català, però s'optava per una descentralització administrativa que no trenqués amb el marc polític de la restauració. La principal rèplica directa del Mirall fou més tardana, per part d'aquests sectors, sectors més tradicionalistes, fou el cas de Torres i Bages, Josep Torres i Bages, amb la tradició catalana, on s'assejà de compatibilitzar el regionalisme amb el tradicionalisme catòlic, que en constitueix, segons ell, la seva essència. És allò de la frase de Catalunya serà cristiana o no serà. En l'altre pol ideològic d'aquests nuclis més conservadors, Carques, hi trobem la figura de Josep Narcís Roca i Ferreres, que va ser rescatada de l'oblit també per Cucurull, que constitueix una primera mostra d'un primer independentisme de caràcter progressista. Roca i Ferreres pensa que només la independència política, ja sigui en forma de separació total o de federació amb les altres nacionalitats ibèriques, pot convenir Catalunya. Cal que Catalunya tingui per ella sola un estat, diu. I sobre això, pel que toca el dia d'avui, està parlant l'agost del 73, no volem dir que Catalunya se separi d'Espanya amb violència. Per una part, la guerra carlista, per altra part, la situació política del govern i del Congrés Central, que eren republicans, encaminada a plantejar una Constitució on Catalunya és reconeguda com a estat confederat, aconsellen, diu Narcís Roca i Ferreres, seguir el camí pacífic i legal en quan es pugui, mentre aquella guerra duri i mentre el Congrés i el govern del centre no tractin de tornar al sistema unitari. Enllà de les aportacions fetes en l'àmbit del pensament,
En les dècades finals del segle ja hi trobeu concrecions organitzatives molt remarcables i iniciatives polítiques d'ample repercussió pública. Pensem només en el primer Congrés Catalanista, 1880, o sobretot el Memorial de Greuges del 1885. Redactat per el Mirall, aquest memorial fou una resposta de les principals entitats socials, econòmiques i culturals del país que s'oposaren al tractat comercial amb Gran Bretanya en defensa de la indústria pròpia i contra el perill del dret privat català davant de la codificació uniformadora que es volia fer a la llei de bases del 81. L'impuls partí del centre català que esdevingué una mena de front unitari en defensa dels interessos materials i espirituals de Catalunya tal com es deia en el memorial. Aquest bloc, però, aviat es trencà. Els sectors més conservadors tiraren cap a un costat i els sectors conscientment catalanistes impulsaren el 1887 la Lliga de Catalunya. Més compartit, aquesta primera Lliga de Catalunya era un club polític d'un ampli espectre ideològic on s'havia integrat el centre escolar catalanista amb la joventut que havia de fer el relleu del catalanisme polític. Pensem que en aquesta joventut ja hi figurava Prat de la Riba, però també Puig i Cadafalch, Duran i Ventosa, Francesc Cambó. De la Lliga Catalana, molt centrada en la ciutat de Barcelona, sorgia el 1891 la Unió Catalanista. Sembla que gràcies sobretot a l'impuls de Narcís Verdaguer i Callís. Aquesta organització, però, segons apunta Jordi Llorenç, no s'avingué gaire a la intenció del seu promotor, que sí que volia que es convertís en un partit polític pròpiament dit, però que en canvi es convertia en una mena de plataforma patriòtica. Tanmateix el seu programa inicial, les bases de Manresa, en realitat es deien bases per la Constitució Regional Catalana, aprovades el 1892 a la capital del Bages, constituïen una fita indefugible de l'etapa primera del catalanisme polític. Albert Balcells ha apuntat que les bases indiquen el pas d'una fase bàsicament defensiva del catalanisme a una altra de políticament ofensiva i afirmativa. Segons ell, si comparem les bases amb el projecte dels republicans federals ja al·ludit del 1883, no eren l'obra de la regional catalana d'un partit espanyol que res no deia de la qüestió de l'oficialitat de la llengua catalana, encara que, de fet, aquella Constitució federal era el primer document del partit escrit en l'idioma del país. Les bases de Manresa, en canvi, com apunta Balcells, eren l'expressió d'una organització exclusivament catalana, la Unió Catalanista, i reivindicaven l'oficialitat del català i demanaven que fossin catalans tots els qui exercissin càrrecs públics a Catalunya. Balcells conclou que, per això i per d'altres qüestions substantives d'ambició política, com era la reclamació del control català de l'ordre públic, el control de les finances o el control dels tribunals, es poden considerar, malgrat el seu fons tradicionalista, no carlí, però, com el primer projecte d'estatut d'autonomia, pròpiament dit. Al final del segle XIX, marcà un altre tombant fonamental del moviment catalanista, la seva conversió en una força electoral. Jordi Casasses ho ha explicat així. Aprofitant les dificultats creixents que afectaven l'estat espanyol al final de segle, per exemple, la gran crisi colonial del 1893-98, el catalanisme començà a tenir presència electoral. A partir d'aquell moment podem parlar de l'existència del catalanisme polític com a factor progressivament central i determinant de la dinàmica catalana del XX. Per tant, ja estem a les portes del catalanisme polític modern. Jo m'aturaré aquí, la meva intervenció no la faré més llarga, en la confiança que les altres intervencions aniran seguint el que succeirà en aquest segle XX. La fundació de la Lliga Regionalista el 1901, l'assalt al Cucut i a la Veu, que crearà les lleis de jurisdiccions, la seva resposta amb la solidaritat catalana, l'entrada, diguem-ne, Prat en aquells mateixos 1906 publicarà la nacionalitat catalana, el 1907 ja arribarà a la presidència i aquesta primera diputació ja actuarà en funcions d'estat regional. Jo ja dic, m'aturo aquí, i en tot cas només agrair-vos la vostra atenció. Moltes gràcies.